Comarques.doc. La comarca del Pla de l'Estany se situa entre les comarques de l'Alt Empordà, la Garrotxa i el Gironès. Va ser creada l'any 1988 i la formen 11 municipis segregats de la comarca del Gironès. La comarca del Pla de l'Estany és una de les més petites de Catalunya. Les terres que la formen estan emmarcades per la serralada transversal i la depressió de l'Empordà i se situen entre les valls del Fluvià i del Terri, que neix a l'estany de Banyoles. L'anomenada Conca Lacustre de Banyoles és un sistema únic i de paisatge singular format per estanys i estanyols. Les masses d'aigua i el clima influeixen en la vegetació rica que neix en aquestes terres. L'ecosistema del llac el formen els arbres de ribera, els canyissars o els joncs, les plantes submarines i una fauna rica. L'economia de la comarca es fonamenta en l'agricultura, la indústria i els serveis. L'activitat ramadera es concentra en el boví i el porcí. Pel que fa a la indústria, que té més de 1000 anys d'història, el sector alimentari és el primer en volum de facturació. En aquesta indústria d'elaboració, el sector de l'aviram, el pollastre, el gall d'indi, els ous, etc., és molt important i és el sector que exporta més. Entre els productes típics de la terra hem de destacar la botifarra dolça. De la gastronomia n'hem d'esmentar els rostits. Jacint Verdaguer, en un dels versos de l'obra Canigó, va escriure: «Tota la nit he filat, vora l'estany de Banyoles, el cantar del rossinyol, el refilar de les goges». L'estany de Banyoles és un fenomen excepcional. És d'origen càrstic, perquè està alimentat per les aigües subterrànies procedents de la conca del Fluvià. Però també és d'origen tectònic, perquè se situa al peu de la falla que separa el Pla empordanès de les muntanyes de la Garrotxa. L'estany té forma de buit irregular, té una longitud d'uns 2.100 metres i ocupa una superfície de més d'1 milió de metres quadrats. L'any 1951, el llac de Banyoles va ser declarat paisatge pintoresc. Al voltant de l'estany hi ha les pesqueres, construccions de finals del segle XIX i principis del XX, algunes d'estil noucentista. Són un indret ideal per a la pesca de peixos com les gambúsies, les carpes o el barb de muntanya, entre d'altres. A l'estany s'hi practiquen esports nàutics com la natació, el piragüisme o el rem. El Club Natació Banyoles hi té unes instal·lacions excel·lents que permeten practicar-hi aquests esports. Amb motiu de la celebració dels Jocs Olímpics de Barcelona l'any 1992, Banyoles es va convertir en subseu olímpica i s'hi van construir instal·lacions per acollir les competicions de rem.
A l'estany de Banyoles hi ha un indret destinat al bany lliure per a tots aquells que vulguin enfonsar-se en les aigües misterioses de l'estany. Passejant per la vora de l'estany, podem observar la frondositat dels arbres que formen els boscos de la ribera, com el salze, el vern, el pollancre, el freixe de fulla petita o l'arbre blanc, que envaeixen aquest entorn d'una gran bellesa natural. Els colors de l'aigua i la vegetació adquireixen tonalitats diferents segons l'època de l'any. Les branques dels desmais s'inclinen arran d'aigua on es troben amb els joncs i els canyissars. A l'estany de Banyoles hi podem admirar una gran diversitat d'aus com l'ànec collverd, la polla d'aigua, la fotja vulgar, el martinet menut, el rascló o el rossinyol. Sobre l'aigua de l'estany podem veure-hi els nenúfars i altres flors flotants. En el segle XI, els monjos benedictins van decidir canalitzar les aigües de l'estany amb la finalitat d'aconseguir zones més fèrtils per al conreu. Al llarg de la història se'ls ha donat diferents usos. Recs, com el d'en Teixidor, produïen l'energia hidràulica per moure els molins. Altres recs són el de Can Hort. De la Figuera d'en Xó. El rec major. I el rec de Guèmol. Amb l'evolució de la tecnologia, únicament van quedar per al rec d'Ors. La barca ecològica ens permet fer un tomb per l'estany de Banyoles i admirar-ne la vegetació, la fauna i els voltants. Tocant l'estany hi ha l'estanyol del Vilar, que forma part del sistema lacustre. Entre les fonts que hi emanen podem destacar la Font del Ferro. Al mes de juliol, els veïns i tots aquells que s'hi apropen celebren l'aplec de sardanes, de gran renom. Al mes de setembre s'hi convoca una travessia anual en què els participants creuen l'estany nedant. Als peus de l'estany de Banyoles hi ha el poble de Porqueres. L'església parroquial de Santa Maria de Porqueres és un dels millors exemples del romànic de la comarca. L'actual va ser construïda al segle XII, amb reformes posteriors, i té una portalada amb 3 arcs de ferradura sobre capitells treballats amb temes animals i vegetals. Aquest temple, d'una sola nau, té l'absis semicircular a l'exterior, però trilobulat a l'interior. A tocar de l'estany hi ha la Font del Rector, d'aigua ferrosa, que procedeix de les muntanyes del voltant.
brolla al bell mig de la flora i la fauna típiques de les aigües de Banyoles. L'estany i les fonts van permetre la construcció de l'antic balneari de la Puda, amb les aigües que emanen de la font Pudosa. Als peus de la serra de Sant Patllari trobem les Estunes, un paratge de gran bellesa cobert de boscos de roures i alzines. Està format per roques grans separades per escletxes, coves i passadissos i és un indret que s'ha de conèixer pel gran interès geològic que té. Joan Soler i Amigó va escriure: «Les goges, les fades de l'estany, tenen parada a l'entorn de les Estunes». Al costat de l'estany de Banyoles hi ha la vila de Banyoles, capital de la comarca. La vila va néixer al voltant de l'antic monestir de Sant Esteve, fundat per l'abat Bonit l'any 812. Al cor de la vila hi ha la plaça Major, del segle XIII, voltada per 40 arcades. És el centre de la vida dels banyolins i cada dimecres, des del segle XIII, s'hi celebra el mercat. L'església parroquial de Santa Maria dels Torers va ser construïda entre el 1269 i el 1333 i substituïa un temple del segle X. És una de les primeres edificacions del gòtic català. La Llotja de Tin, edifici datat del segle XV, era l'indret on es tintaven els teixits de llana. El carrer Nou és un dels més antics de la vila. Entre els edificis civils hem de destacar la Pia Almoina, palau gòtic del segle XIV que avui és seu del Museu Arqueològic Comarcal. Aquest museu conserva col·leccions interessants de prehistòria i història local de la comarca. La troballa més excepcional és la rèplica de la mandíbula de Banyoles, d'un ésser anterior als neandertals. Des del carrer de la Pia Almoina es poden admirar les restes de les muralles que protegien la ciutat i que van perdurar des del segle XIII fins al segle XVIII. El Museu Darder d'Història Natural consta de diferents sales. La sala corresponent a la figura de Francesc Darder. I d'altres, com la dels invertebrats, els peixos i els rèptils, els ocells, els minerals, els artròpodes i els mamífers. Des del Puig de Sant Martirià, com si es tractés d'un mirador, podrem admirar l'estany de Banyoles. A la vall del Terri hi ha el poble de Cornellà del Terri. Entre els edificis que hi ha, hem de destacar l'església de Sant Julià de Cors, documentada al 1019. La façana té una portalada amb arquivoltes decorada amb temes florals i animals.
Si caminem pel nucli, podem veure casals senyorials com Can Geli, una casa d'origen gòtic que té una capella pròpia adossada. Al poble agregat de Pujals dels Cavallers, les masies s'escampen al voltant de l'església de Santa Eulàlia, d'estil romànic. La comarca, tradicionalment agrícola i ramadera, té una població dispersa amb moltes masies o cases pairals que, disseminades, s'adapten al terreny amb una arquitectura popular. El Pla de Banyoles i el poble de Serinyà, que guarda l'essència dels pobles rurals que formen aquesta comarca. Està estès sobre la vall baixa del Ser, i el terreny bàsicament és planer, accidentat pel Serrat de Buquià i la Serra de Briolf. El paisatge l'esquitxen diverses masies. Serinyà és un centre de gran interès per a aquells que desitgen apropar-se a l'època prehistòrica. El conjunt de jaciments que trobem en espais com el paratge del Reclau Viver ens permeten prendre contacte amb els primers assentaments humans de la zona durant les etapes del Paleolític mitjà i superior i apropar-nos a la vida dels caçadors i recol·lectors. Entre els paisatges naturals destaquen els penya-segats sobre el llit del riu Ser, als afores de la vila. El poble d'Esponellà és accidentat pels contraforts de la Serra de Sant Patllari i del Ginestar i destaca l'església de Sant Cebrià d'Esponellà. I el paisatge que l'envolta està marcat pel pas del riu Fluvià. La masia de Can Bufí de la Torre, senyorial i robusta del segle XIV, se situa al poble agregat de Martís. Més enllà, sobre el riu Fluvià, trobem el pont medieval, que fa 156 metres. Seguint el curs del riu Fluvià, arribem fins al poble de Crespià, de gran atractiu turístic i de gran reconeixement per la mel que hi elaboren. Fent camí arribem fins al santuari semirupestre de Sant Miquel de la Roca, actualment en ruïnes i excavat parcialment en la roca. El terme municipal de Vilademuls el formen petits nuclis disseminats, però la vila de Vilademuls exerceix de capital. Al cor de la vall de la Farga hi ha el santuari de Sant Mer, que té un porxo on es fa l'aplec més popular de la comarca a finals de gener. A dins del terme municipal de Vilademuls s'escampen les cases del poble d'Ullers, presidides per l'església parroquial. Al poble d'Olives hi ha l'església parroquial de Santa Maria de les Olives, construïda al segle XII, priorat de canonges augustinians fins al segle XIV. A Vilafreser podem veure la torre medieval de Vilafreser a la masia de la Torre. És del romànic tardà, del segle XIII, i fa 18 metres d'alçària. Limitant amb la comarca de la Garrotxa, hi ha el poble de Sant Miquel de Campmajor, a la vall de la Riera de Camprodon. El poble de Sant Miquel conserva la fesomia rural,
els camps conreats i la ramaderia tradicional. La ramaderia, amb el boví i el porcí, és un complement de l'agricultura. A la capçalera de la riera de Can Major trobem un conjunt de 7 estanyols relacionats amb el llac de Banyoles, dels quals destaquen, entre d'altres, el d'en Coromines, d'origen tectònic, i l'Estany Negre. Tot caminant podem pujar al castell de Falgons, centre de l'antiga baronia de Falgons. La construcció la podem situar al segle XIII, tot i que la van reformar posteriorment. El castell és de planta quadrada, té un pati central i 4 torres als extrems. La vila de Sant Miquel de Can Major té un indret de gran peculiaritat, el Bosc de Can Ginabreda, que ha estat habilitat com a museu a l'aire lliure i on podem admirar les obres escultòriques de temàtica eròtica que s'hi exposen. Jacint Verdaguer va escriure aquests versos dins Els meus amics de Banyoles. El Puig del Mont està voltat de núvols que en gros ramat del Pirineu davallen. S'enfilen els tossals i les valls fondes omplen de borrallons de negra llana. L'Homont, verdós i encara juvenívol, sembla un gallar minyó dins sa mortalla. Un buf del Canigó l'esqueixa i s'obre com finestra del cel la nuvolada, deixant-ne veure plena vall Banyoles, amb l'estany cristal·lí que l'emmiralla. Dins l'estany, una gòndola rumbeja donant al vent ses blanquinoses ales, que quan el sol s'acluca són de cigne i quan les dona un bes semblen daurades.